Magnífica rectora de la Universitat Pompeu Fabra, excel·lentíssima directora general d'Universitats de Generalitat de Catalunya, presidenta del Consell Social de l'UPF, claustre de professors, digníssimes autoritats, senyores i senyors, amigues, amics, familiars. Us dono la benvinguda a l'extraordinari univers de l'aprenentatge i la intel·ligència artificial. Un camp en plena expansió que està revolucionant el nostre món, desplegant un futur de possibilitats inimaginables. En aquesta edició inaugural del curs acadèmic, traçarem un recorregut de fascinant a través dels avenços de la IA, descobrint com aquesta disciplina construeix un pont cap a un futur més intel·ligent i prometedor. Em vull disculpar per l'estat rovellat del meu català. Són molt poques les xerrades que faig amb la meva llengua materna, però l'oportunitat d'avui és única. Moltes gràcies per dipositar en mi aquest honor d'impartir aquesta lliçó inaugural. L'aprenentatge. L'aprenentatge és un valor fonamental per mi. És un motor inesgotable que m'ha impulsat a dedicar la meva carrera a l'aprenentatge automàtic, a explorar els misteris de la intel·ligència artificial. Amb aquest desig d'aprendre, vaig emprendre un camí acadèmic extens, completant dues carreres, un màster i un doctorat. Però el meu afany de coneixement no es va aturar allà. Vaig continuar ampliant els meus horitzons dins del món empresarial, aprofitant centres d'investigació d'avantguarda que les empreses més grans del planeta han establert per estudiar la intel·ligència artificial. Alguns estudiants que potser estan saltant classe, comenceu una nova etapa en aquest viatge de coneixement, un curs acadèmic que us permetrà aprofundir en un tema que us apassiona. Us trobeu en un punt crucial, un moment de transició, no l'inici, no al final, sinó un pont cap al món professional i de recerca, on la Universitat Pompeu Fabra deixarà una empremta profunda en les vostres vides. Endinsem-nos, doncs, en descobrir els quatre pilars fonamentals de la intel·ligència artificial, els quals han impulsat els avenços científics, les àrees d'aplicació i la inversió a nivells mai vistos abans, capturant l'atenció i l'interès de la societat. Primerament, la revolució del hardware ha tingut un impacte profund en el desenvolupament de la intel·ligència artificial, proporcionant la potència de computació necessària per entrenar i executar models d'IA cada vegada més complexos. Els avanços en el disseny de CPUs i GPUs han permès a la IA aprendre a partir de grans quantitats de dades i realitzar tasques complexes en temps real. Les GPUs especialment han estat crucials per l'auge de l'aprenentatge profund, ja que la seva arquitectura paral·lela permet accelerar els càlculs matricials necessaris per entrenar xarxes neuronals. Durant els últims 10 anys, hem presentat un creixement exponencial en la capacitat de computació disponible per entrenar models d'IA. Per comprendre l'escala d'aquest augment, imaginem que si el poder computacional d'ara fa una dècada fos comparable a un gra de sorra, el poder computacional actual equivaldria a la distància entre la Terra i la Lluna. Un altre pilar del progrés de la intel·ligència artificial ha estat la democratització del software. La disponibilitat de llibreries de software de codi obert, moltes de les quals reben el suport de grans empreses com Google, ha reduït significativament la barrera d'entrada en aquest camp. A més, l'abundància de vídeos i tutorials en línia ha ampliat l'accés a l'aprenentatge d'IA, permetent que més persones puguin contribuir en el desenvolupament d'aquest camp. En conseqüència, la velocitat de l'avenç d'IA s'ha accelerat considerablement. El tercer pilar de la revolució que hem viscut en els últims anys es deriva de quantitats de dades impressionants. Els algoritmes d'IA que es presenten a continuació deriven la seva intel·ligència i comprensió a partir de volums de dades tan vastos que equivaldrien a 1 milió d'enciclopèdies britàniques, cadascuna amb 10 milions de paraules. Si apiléssim aquestes enciclopèdies, la torre resultant s'elevaria més de 3.000 quilòmetres en el cel, recordant que l'Everest fa tan sols 8 quilòmetres. Aquesta capacitat d'aprendre de quantitats de dades tan immenses ha permès a la IA assolir un nivell de comprensió i sofisticació mai vistos anteriorment.
L'últim pilar, el quart, són els algoritmes d'aprenentatge. Una xarxa neuronal és un sistema informàtic inspirat en l'estructura i el funcionament del cervell humà. I les primeres versions van ser derivades fa més de 50 anys. Es compon d'un gran nombre d'unitats de processament simples, anomenades neurones artificials, que estan interconnectades entre si. Les neurones reben informació d'entrada, la processen i generen una sortida. Les connexions entre les neurones artificials tenen diferents pesos i determinen la influència que una neurona té sobre la xarxa neuronal. Aquestes xarxes s'entrenen amb dades per aprendre a realitzar tasques específiques, com ara reconèixer el contingut d'imatges, com en aquesta figura d'aquí. Emmarcada doncs, per aquests quatre pilars fonamentals, xarxes neuronals, volums de dades inigualables, hardware d'avantguàrdia i innovació impulsada pel software obert, la intel·ligència artificial ha assolit un apogeu en el seu desenvolupament, incidint en la societat de manera profunda i transformadora. L'única transparència d'avui amb un parell d'equacions expliquen la senzillesa, espero, i elegància d'una d'aquestes neurones artificials. Imaginem una neurona artificial com una petita calculadora dins d'una xarxa neuronal. En aquest exemple d'aquí, aquesta neurona rep dos números com a entrada X1 i X2. La neurona també té dos valors anomenats pesos V1 i V2, que determinen la importància relativa de les entrades. La neurona realitza un càlcul senzill, multiplica cada entrada pel seu pes corresponent i suma el resultat. Després, la neurona aplica una funció d'activació a aquest valor. En aquest exemple, aquesta simplement retorna el valor màxim entre 0 i el valor que hem calculat anteriorment. Aquest valor final és la sortida de la neurona anomenada Y, aquí. En resum, la neurona pren dues entrades, X1 i X2, les combina utilitzant els pesos V1 i V2 i després aplica la funció per obtenir la sortida. Aquesta operació senzilla, repetida a gran escala en xarxes neuronals més complexes, permet que la IA pugui aprendre i realitzar tasques sofisticades. Les xarxes neuronals d'avui en dia més potents tenen milers de milions de neurones i de pesos similars al cervell humà. Els pesos de les xarxes neuronals s'ajusten amb un algoritme senzill. L'aprenentatge supervisat, també conegut com a aprenentatge d'imitació, és un mètode d'ensenyament que s'assembla a com els nens aprenen a partir del guia d'un professor. En aquest tipus d'aprenentatge, la màquina rep exemples d'entrada i sortida, correctes, com si estigués mirant per sobre de l'espatlla d'un expert. L'objectiu de la màquina és aprendre la relació entre les entrades i les sortides correctes, de manera que pugui produir la sortida correcta per a noves entrades, ajustant els pesos de la xarxa neuronal en un procés d'optimització que minimitza la diferència entre la sortida de la màquina i la resposta correcta. Per exemple, imaginem que volem ensenyar una màquina a reconèixer imatges d'animals. Li proporcionem una gran quantitat d'imatges etiquetades, on cada imatge està marcada com a lleó, o gat o gos. La màquina analitza aquestes imatges, busca patrons que distingueixin l'animal i després d'aquest procés d'aprenentatge, quan se li presenta una nova imatge, la màquina pot predir amb precisió si l'animal de l'imatge és un lleó o un gat o un gos. L'aprenentatge supervisat s'utilitza en una àmplia gamma d'aplicacions d'IA com ara el coneixement d'imatges, de veu o traducció automàtica. És un mètode d'aprenentatge molt eficaç quan es disposa d'un conjunt d'exemples etiquetats de bona qualitat i de moltes dades. Un exemple més avançat d'aprenentatge supervisat és l'AlphaFold, que prediu l'estructura tridimensional de les proteïnes a partir de la seva seqüència d'aminoàcids, aquestes lletres A, B, C i D que surten allà a la transparència. Les proteïnes són molècules complexes que tenen un paper fonamental a la vida i la seva estructura tridimensional és essencial per la seva funció. AlphaFold utilitza una xarxa neuronal per aprendre a partir d'una gran quantitat de dades sobre l'estructura de les proteïnes. La xarxa neuronal aprèn a identificar els patrons en les seqüències d'aminoàcids que estan associats amb diferents estructures tridimensionals.
Una vegada que la xarxa neuronal està entrenada, es pot utilitzar per predir l'estructura tridimensional de noves proteïnes en una fracció de segon en comptes de mesos o anys com es necessitava anteriorment. AlphaFold ha estat un gran avanç en el camp de la predicció de l'estructura de les proteïnes. Ha demostrat que l'IA pot predir l'estructura amb una precisió molt alta, fins i tot per proteïnes que no tenen estructures similars conegudes. Això ha obert la porta a noves aplicacions de l'IA en el camp de la biologia, com ara el disseny de nous fàrmacs i la comprensió de les causes de les malalties. Un altre tipus d'aprenentatge és l'aprenentatge per reforç. També és bastant senzill. Imaginem que volem ensenyar a una màquina a jugar a Go o a escacs. Comencem per fer que la màquina jugui contra si mateixa, provant accions aleatòries, moviments aleatoris, i observant els resultats de cada moviment. Al principi, la màquina jugarà de manera molt poc efectiva, però a mesura que s'acumuli l'experiència, començarà a identificar patrons que condueixen a victòries o a derrotes. Mitjançant l'aprenentatge per reforç, la màquina associarà cada moviment amb una recompensa o penalització, avaluant el moviment que la va apropant o allunyant a la victòria. Amb el temps, la màquina desenvoluparà una estratègia cada vegada més sofisticada, adonant-se de moviments que li brinden avantatges a llarg termini. Aquest procés d'aprenentatge per reforç va permetre a l'algoritme AlphaGo de DeepMind derrotar el campió mundial de Go, Lee Sedol, el 2016 per 5-1. AlphaGo va aprendre a jugar a Go a un nivell sobrehumà, demostrant el poder de l'aprenentatge per reforç en l'àmbit de la intel·ligència artificial. Seguim amb el que està passant una mica més actualment, on vull presentar com la intel·ligència artificial està fent-se servir per ajudar-nos a millorar la nostra vida. Els exemples que donaré són més avançats, però si algú de vosaltres ha fet servir a Google durant els últims anys, ja sabeu que Google us ajuda a trobar i a cercar informació. Quan realitzem una cerca a Google, com ara Pics Més Alt de Catalunya, el motor de cerca desplega una sèrie de mecanismes d'intel·ligència artificial per proporcionar-nos els resultats més rellevants i útils. Google accedeix a la seva vasta base de dades que conté informació sobre milers de milions de pàgines web i utilitza algoritmes d'aprenentatge automàtic, mostrant-nos la informació que necessitem, imatges com les que podem veure aquí, Pic d'Estats, Pic Verdaguer, etc. Espero que sigui correcta la informació. La pica segur que és la més alta. Però què està passant avui en dia? Contrastat amb l'ús comú de Google, en aquest exemple, l'usuari, jo, poso com a text d'entrada imatge de la Sagrada Família amb les lletres de Matrix. A diferència de Google, aquest model ens permet crear imatges que no existeixen en comptes de buscar totes les imatges de la web com fa Google. El tercer algoritme d'aprenentatge són els models generatius com aquest d'aquí. Els models generatius són una classe d'algoritmes d'intel·ligència artificial que tenen la capacitat de crear nous continguts, com ara text, imatges, música o codi informàtic. A diferència dels models d'aprenentatge supervisat, que aprenen a partir d'exemples existents, els models generatius aprenen a partir de patrons i irregularitats de les dades per després generar nous exemples que comparteixen aquestes característiques. Imaginem ara un model generatiu entrenat amb una gran quantitat de textos en català. Després d'analitzar les estructures gramaticals, el vocabulari i els estils literaris presents en aquests textos, el model generatiu podria crear nous textos originals en català, imitant els patrons que ha identificat. Aquesta capacitat de generar llenguatge és el motor que impulsa els chatbots com ChatGPT o Bard, una experiència diferent a la que ofereix Google, més interactiva i propera a un diàleg entre nosaltres i la màquina. De fet, la lliçó que estic compartint avui ha estat elaborada amb l'ajuda d'un model avançat de Bard, en una col·laboració entre l'expertesa humana i la intel·ligència artificial. Bard ha servit com a assistent lingüístic, ajudant a polir el català i simplificar conceptes complexos per a una comprensió més clara. Finalment, aquests models tan potents
poden també combinar diferents modalitats com imatges, so, text, etc. En aquest cas, li hem demanat que ens escrigui una descripció poètica de la imatge de l'esdeveniment d'avui. Sistemes com el ChatGPT o Bard són només el principi d'un viatge cap a un sistema digital intel·ligent. Podeu llegir-ho més tard. És bastant llarg. No sé si és gaire bo. Finalment, i per concluir, m'agradaria destacar incerteses i oportunitats i cap on estem anant en el món de la IA. Hi ha moltes incerteses i només aquí en perfilo 4. La primera és desplaçament dels llocs de treball. La IA podria desplaçar alguns llocs de treball, especialment els que són rutinaris i repetitius. Viatge. Els sistemes d'IA poden estar esbiatjats com les dades en les que s'entrenen i reflecteixen també els viatges dels seus creadors. Transparència. Pot ser difícil entendre com funcionen aquests sistemes d'IA. No són molt senzills d'entendre com un codi. Les neurones i com estan interconnectades no tenen una explicació matemàtica fàcil. Un altre aspecte és privacitat, ja que aquests sistemes poden utilitzar-se per recollir i analitzar grans quantitats de dades personals. Per tant, hem de regular i veure què ha de passar per preservar que els usuaris doncs, se'ls respecti la privacitat de les seves dades. Evidentment, hi ha moltíssimes oportunitats com les que ja estem veient. Jo destacaria l'àmbit mèdic, ja que gràcies a avançaments de la IA podem ajudar els doctors i a llocs on no hi ha accessibilitat a doctors i hospitals doncs a predir malalties i fins i tot curar-les, com amb l'exemple de l'AlphaFold. També les eines educatives, com hem vist amb el vídeo, presenten oportunitats i, evidentment, incertesa, ja que poden personalitzar l'ajuda als estudiants de manera de gran escala sense haver de pagar un cost addicional. Evidentment, els robots també són el futur, diguéssim, de la IA, tot i que encara està una mica llunyà, no? Però la IA, evidentment, serà el motor del cervell, no? Dels robots del futur. Cotxes autònoms, n'hi ha bastants pel carrer, sobretot si algú de vosaltres va per Califòrnia, és una realitat i pot ajudar a reduir accidents i a millorar la congestió com la d'aquest matí per entrar a Barcelona. I finalment els que us he ensenyat, els assistents virtuals, que ens poden ajudar amb tasques diàries, programar cites, fer reserves, comprar en línia i millorar la nostra experiència online. Voldria acabar posant un poema que li he demanat en el Bard i llegiré només els últims dos versos. No sóc poeta, no sóc de lletres, així que perdoneu si no és gaire bo. Llegiré els dos versos. En l'art i la creació, una musa digital. Inspirant melodies, pinzellades virtuals. Suggerint nous noms, nous mons, universos vibrants, on la màquina i l'humà creen junts, radiants. En tots els àmbits, l'IA desplega el seu potencial. Un motor de progrés, un pont cap al demà. Amb ètica i responsabilitat, la seva força abraçarem, construint un futur on tots junts prosperarem. Moltes gràcies.